La potent indústria que hi ha al darrere de la telefonia mòbil avança imparable i n'hem tingut la millor mostra fa uns mesos a Barcelona. Una passejada pel Congrés Mundial de Mòbils amb rècord de visitants és com una mena de viatge al futur i hem enviat el Juanra, ben acompanyat, a caçar tendències. He fet una mitja marató, un bon passeig i he trobat smartphones per a gent gran que no es trenquen. Mòbils submarins que, tot i mullats, funcionen. Sí. Hola, buenos días. Un altre mòbil que tradueix la veu a l'instant. Konnichiwa, irashaimase. Però com que això és molt gran i vaig una mica perdut, he demanat ajuda a un expert perquè m'orienti en qüestions de tecnologia. Està ple de gent, no? Sí, però hi ha una cosa, és que és el que a mi més em preocupa, crec que és el que preocupa bàsicament a tots els que tenim mòbil. Què passa amb la bateria? La bateria. Jo recordo quan carregava el mòbil i en tenia per 3 o 4 dies. Què passa amb la bateria? No ho sé, a mi em dura mig dia. S'està investigant, ja comencen a sortir xips que optimitzen la bateria, comencen a sortir bateries que tenen més capacitat. Jo crec que no volen fer bateries que durin. Tu creus que no volen? No, saps per què? Perquè així el tenim més a la mà, estem més pendents d'ell. No passa un segon pla al meu abric, a la meva butxaca. Tu creus que no volen? No volen. Volen que el tingui a la mà, tota l'estona. No ho sé. Apretes aquí. Una de les novetats és l'aplicació d'una tecnologia ja coneguda, la NFC, que farà possible pagar acostant el mòbil a un receptor. Aquí sale una pantalla Ah, con el precio, es verdad. con el precio que has sacado de ahí. Eso. Y aquí tiene tu funda de teléfono. O sea que el móvil sería una nueva caja fuerte. El móvil es una nueva caja fuerte, es exactamente la misma seguridad que se da a una tarjeta. Bueno, la clau de tot veig que és poder pagar més ràpid i millor. Més ràpid i millor, sí. Per tant, poder pagar més. Sempre hem de pagar. I pagant més ràpid i sense obrir la cartera i sense anar a treure diners, és pagar més, Perquè el primer que tens sempre a mà és el mòbil. Sempre el tens a mà. Sí. Més que la cartera, ja. En el Congrés, tot són xifres. Ara el que es porta és el 4, el 4G. Hola, Juanra, em sents? Sí, sí. Explica, llavors això... M'estàs veient amb alta definició. El 4G és una xarxa més potent que permetrà ampliar la cobertura i augmentarà les prestacions en... Però clar, tot això costarà diners. Sí. Jo suposo que acabarem tenint tots una tarifa plana i ens cobraran segons la tarifa plana. Però tu creus que això ho necessitem o volen que ho necessitem? Jo crec que el 4G, la societat sí que el necessita. La societat necessita el 4G. Sí. Hem de garantir bones comunicacions. No poden haver ciutadans de primera i ciutadans de segona. Aleshores, amb el 4G s'ha de garantir la cobertura i el 4G arribarà a oferir grans velocitats en zones que fins avui no podien gaudir-ne. El que no entenc és per què necessitem 100 megas de velocitat. Per què? Doncs, Per què? a veure, hi ha dades macroeconòmiques, hi ha estudis, hi ha estadístiques, i la OCDE, per exemple, ha publicat una estadística que diu que cada vegada que puja un 10% la velocitat d'internet, de banda ampla, puja un 1,5% la productivitat d'una empresa o d'una regió. Aleshores, això implica que puja un 1,5% també el producte interior brut d'un país. Brutal, eh? T'ha agradat, eh? Estic flipant. És un prototip. Aquí en aquesta fira es presenta el futur de les coses, el futur a 2 o 3 anys. Sí, però és el futur. el futur d'aquí 10 anys, què? El futur d'aquí 10 anys ningú el sap. Ningú sabíem fa 3 anys que tindríem el Twitter, que tindríem el WhatsApp. Si s'ho haguessin imaginat les operadores que tindríem el WhatsApp, potser moltes coses no ho haguessin fet. Sobretot, per mi, la pregunta que ens hauríem de fer és vull tenir el mòbil connectat ara mateix? Estic esperant alguna trucada? És a dir, una pregunta que gairebé no ens la fem mai. Aleshores, per mi seria fer-te aquesta pregunta i veure, quan vols realment prioritzar el moment on estàs, el moment present, i no estàs esperant cap trucada important, no has d'estar localitzat per ninguna raó concreta, apagar el mòbil i veure què passa. Hem dedicat l'últim capítol a llegir la lletra petita d'aquests aparells. Els consumim des de fa relativament pocs anys i, en canvi, han revolucionat la nostra vida com cap altra. De fet, els nostres avis ho comparen amb l'impacte de l'arribada de la televisió a les cases. Marxem amb un homenatge a aquests avis. I també, per què no, a l'artefacte
que ens ha permès conèixer-los. Fins una altra. La tele va ser un canvi total a les costums de les cases. Almenys, suposo que totes les cases. Perquè nosaltres, per exemple, en el meu cas, la meva mare i jo, abans de tenir tele, per exemple, ens assentàvem en un quartet que teníem amb la ràdio, a fer mig, o fer ganxet, o cosir, amb la ràdio. I al moment que va haver la tele, això es va acabar, ja no vas cosir ni fer ganxet ni res, perquè mirant la tele... Clar, el veí que tenia tele invitava els demés veïns, portaven la cadira i anaven allà a veure com si anessis al cine, però miraven la tele. Tant és així que més de 4 vegades sortien nòvios o nòvies gràcies a tenir un televisió a casa. Me'n recordo que anàvem a casa de la meva germana per veure una sèrie que es deia El gran Chaparral. En blanc i negre, sempre amb aquell cartró, disculpi les molèsties, interrupcions, coses, començava. Jo el que me'n recordo és que quan aquí, a TV3, van començar a fer dales en català, allò va ser una revolució. La meva mare emocionadíssima. En català, la meva mare, pobra dona, això de que li perdessin un català per la tele va ser,